Hauràs de lluitar amb mi. Si no vols que encara hi hagi més cadàvers, Kakarot. Escolta, Vegeta, digue'm una cosa. Tu podries haver impedit que la màgia d'en Babidi et dominés, oi? Caram! Respon, Vegeta! Ja n'hi ha prou, sisplau, Vegeta! Fuig d'aquí! Tu no t'hi fiquis, nano! Aquest assumpte l'hem de resoldre en Goku i jo! Vegeta! Què busques? Jo de tu no m'hi negaria. Si no és que vols que em carregui uns quants humans més ara mateix. Escolta, Vegeta, digue'm una cosa. Has permès que la màgia del bruixot Babidi et controli, oi? No pot ser! Contesta, Vegeta! Ja n'hi ha prou! Para d'una vegada! Calla! T'aconsello que no t'hi fiquis. Aquest combat l'hem de lluitar el Kakarot i jo. Molt bé, Vegeta. Tu t'ho has buscat. Què et passa? No ho volies enllestir com més aviat millor? Esclar que sí!
Què passa, Cacarot? Em pensava que volies anar per feina. I tant que sé! Cacarot! Sembla mentida. A l'altre món no he parat d'entrenar-me, però estem completament igualats. L'única explicació que hi ha és que tu t'has entrenat més que jo, no? No, és veritat que m'he entrenat més que tu, però tu tens unes qualitats que superen les meves habilitats. Era ben bé impossible superar la diferència que ens separava. Ho he vist ben clar, molt clar, quan t'observava durant el combat contra el monstre que ens ha enviat en Babidi. M'he hagut d'empassar l'orgull i reconèixer que jo, tot un príncep dels guerrers, no podia igualar mai les qualitats que tenia un soldat de categoria inferior. Aleshores sí que ho he vist clar. No pot ser! O sigui que és veritat! T'has deixat dominar per la màgia d'en Babidi. Sí, aleshores he pensat en aquells dos súbdits d'en Babidi que participaven en el torneig d'arts marcials. Els qui coneixien aquell parell deien que havien canviat molt i que eren molt més poderosos que abans. Hi he donat moltes voltes i he arribat a la conclusió que si em deixava controlar per la màgia d'en Babidi, eliminaria la diferència entre els nostres poders. I mira'm ara, Cacarot! Suposo que els teus ideals no ho acceptaran. Vegeta, com pot ser que tu, amb tot el teu orgull, t'hagis deixat dominar per un paio tan repugnant? Jo només volia tornar a ser com abans. Volia tornar a ser com abans! Com abans! Volia tornar a ser el guerrer cruel i fred que era abans i derrotar-te! No ho entens? Volia tornar a ser com era abans! No aguantava com m'estava tornant. Sense gairebé adonar-me'n, sota la teva influència, anava canviant de manera de ser. No em desagradava la idea de tenir una família. Fins i tot em va acabar agradant el fet de viure rodejat de comoditats a la Terra. Ho veus? Per això m'he deixat dominar per en Babidi i he tornat a ser ben dur. I ara em sento més bé que mai. Ho dius de debò, Vegeta?
Trobo que és molt curiós. A l'altre món no he parat mai d'entrenar-me. He mirat de mantenir-me en forma. I en canvi veig que estem igualats. Per tant, això només pot voler dir una cosa. Que tu et deus haver entrenat més que jo. No hi fa res. No sé quin dels dos s'ha entrenat més. Potser sí que és veritat que m'he entrenat més que tu, però és evident que no puc superar el teu talent innat. Han passat un munt d'anys i estem igual que abans. No ho neguis. Me n'he adonat de seguida que he vist com lluitaves contra el monstre que ens ha enviat el bruixot Babidi. No pot ser que a mi, en Vegeta, príncep dels guerrers, em passi la mà per la cara un terrícola qualsevol. Quan t'he vist lluitar contra en Yakon, aleshores m'he adonat del que havia de fer. Però, Vegeta, què has fet? Per això t'has deixat dominar pel bruixot Babidi. Sí, he pensat en aquell parell d'esbirros que el Babidi ha enviat al Campionat Mundial d'Arts Marcials. Abans aquest no era tan fort. Mare meva, sembla un altre. Aquells dos eren uns mitges merdes, però es van convertir en guerrers poderosos gràcies a la màgia increïble del bruixot. Aleshores, Kakarot, se m'ha acudit la idea. Em deixaria controlar per la màgia del Babidi i així els nostres poders s'igualarien. I em sembla que m'ha anat de primera. Encara que m'he hagut d'empassar l'orgull. No ho entenc. Tan orgullós que ets i t'has convertit en un simple criat del Babidi només per ser una mica més fort. Jo l'única cosa que volia era tornar a ser el mateix d'abans! Volia tornar a ser el superguerrer de sang freda que havia sigut, el guerrer que només tenia una cosa al cap, derrotar-te en un combat. No era feliç. Al principi no me'n vaig adonar, però em vau convertir en un home pacífic. Podríem dir que em vau domesticar. Tenia una família, fins i tot, i no em desagradava. Vaig començar a sentir-me bé a la Terra, vivint en pau i tranquil·litat, sense haver de pensar sempre en lluites i combats. Però estava disposat a rendir-me a la màgia del Babidi, si així podia tornar a ser el mateix de sempre. I no m'havia sentit mai tan bé com ara. No és veritat. I tu ho saps, Vegeta. No és hora d'enfrontar-nos, ximple! Per culpa nostra resulta que en Buu ha sortit del seu empresonament! A mi tant me fa, no té res a veure amb el nostre combat! Que no ho entens? Morirà tothom! La Bulma i en Trunks també estan en perill! Calla! Calla! Calla, no m'enredaràs! No vull lluitar al teu costat! He venut l'ànima en Babidi, més ben igual al que li passi a la humanitat, no ho entens? Mentida! Mentida! Que no te n'adones que tu no fas la voluntat d'en Babidi? Tens raó. Val més que ajornem el nostre enfrontament. Estàs massa amoïnat per tot això d'en Buu i no ets capaç de concentrar-te com cal. Ho has entès? Treu les mongetes màgiques. Les necessitem per recuperar les forces que hem perdut. Sí. Si lluitem junts, podrem derrotar el monstre.
Has abaixat la guàrdia i ara has perdut, Son Goku. Ho sento. He estat jo qui ha desfet l'encanteri d'en Bu, i seré jo qui el destruirà. Després enllestirem el nostre combat. Suposant que encara sigui viu, és clar. D'estar lluitant l'un contra l'altre. Gràcies als nostres cops, el Majin Buu ha sortit de la seva bala. Doncs se m'entona, no té res a veure amb el nostre duel. Pensa que morirà tothom. M'has sentit? Tothom! Matarà la Bulma i el Trunks també. Vols callar? He venut la meva ànima al Babidi per no ser dèbil mai més. No m'importa el que els passi al Trunks i a la Bulma. No m'importa! És mentida! Clar que n'importa! Per més que et pesi, encara et queda un trosset d'ànima, Vegeta. D'acord, ja et guanyaré després. Estàs tan distret amb tot això del Majin Buu que no tindria cap mèrit derrotar-te. Vegeta! Passa'm una d'aquestes mongetes màgiques. Hem perdut molta energia lluitant. Sí. Si lluitem junts, segur que podem vèncer el Majin Buu. Mira que n'arribes a ser d'innocent. No hauries d'haver baixat la guàrdia. Aquest monstre ha sortit de la presó per culpa meva i jo me n'encarregaré. Després tu i jo continuarem. Si és que en surto sencer, esclar.